I mentrestant, d'una història a una altra, m'entretinc amb la música, la ciutat, el mar, la finestra, l'avió, el paisatge. M'entretinc amb la fàbrica, els crits, la fàbrica dels crits, la fatiga, els diners, el silenci. M'entretinc amb els núvols, els ocells, el vent, els turistes, les muntanyes, els camins, el fum. M'entretinc amb les pedres, el mirall, els vidres, les flors, les altres dones. M'entretinc amb la rialla, els altres, el dimecres, la roba, el fum, la festa, la plaça, l'any. M'entretinc amb les fulles, la publicitat, els diaris, la guerra, la fam, tu. M'entretinc amb els arbres, les paraules, la llum, la font, les pedres, els camins, els éssers. I estic de nit, i estic entrant, i estic a dins, i estic de somnis, i estic pujant, i estic ple de llum, i estic entre el vent i el mar, i estic que t'estimo, i estic d'amor fins al cor, i estic que toco la lluna amb la mà.